Vale, i estem així en Honorato, el rei de l'embotit. Anem a veure, Honorato, hem tirat ja el que és la sang, la ceba i la cansalà. Correcte? En esta màquina d'aspes ho han triturat tot, i ara el que has fet ha sigut, diguem, una mescla, no? Sí, senyor. Sí, senyor. Vale, la mescla que està així passa ara a... l'embotidora. A l'embotidora. Que això, ella per si, ara ho anirem mirant, a veure com va ficant-se ja dins de lo que és el... el budell. El budell, que el budell també és del cerdo, que varen veure com el replegaren també. I ara passa ahí. S'ha llevat les mans, la higiene és una de les principals coses per este tipus d'activitats. El veterinari és el que diu. Muy bien. Bueno, pues ara mos tanca ja Honorato, lo que és la màquina. Així té que ser tot en un control total. Muy bien. Vale. Ara el que tenim, Honorato, és el budell, no? Sí, senyor, el budell. El budell de porc, De cerdo. De cerdo. O de porc. I això, que això pues, té algun tipus de medida, té algun tipus de que se n'hi dic calibres? O... No, això del cerdo, tripa de cerdo, natural, i ja està. Se neteja del cerdo, se fica dins l'embut, i a embotir i a la marxa. I això netejar el budell, en què el netegeu? Algun tipus de... En aigua. Aigua, simplement? Simplement en aigua. En aigua correnteta i ja està. Ara el que fas és que el vas ficant dins de... dins de l'embut. L'embut és que... i ja quan t'estiga, doncs, a tirar-li la màquina embotida. Diu aquella de la meva. Tenim allí la seva senyora donant-li instruccions. Vale, i ara mos has apretat un pedal, no? Perquè això no se veu, però tenim... una màquina hidràulica. Exactament, té una màquina hidràulica que Honorato pues, apreta el peu i el que fa és que va isquent la carn o el que és, el, millor dir, la sang que en tota la mescla que ha fet. Correcte. I això és. Veig en vostès a metros la quantitat de metros que pot fer Honorato de botifarres al dia. Honorato, ja ha acabat el que és la... el que és el, en si, la botifarra, diguem, el tramo llarg no té ningú nom, no? És la botifarra tal qual, no? Fa un cuelgo i ja està. Exactament. I Mari, la tenim així, pues nada, no cal lo que són les botifarres. Quina medida es dones a les botifarres, Mari? La medida és a ull. A ull. A on te pareix, fas el nuquet i ja està. Si te deixes alguna botifarra fora de medida, què passa? Té rechazo per part del jefe o no? El jefe és molt bo i... Muy bien. I tu, nada, això no té ningú secret, només que anar pegant-li una volta al cap d'ell, diguem. Deu. Exactament. El volt de 10. 10 botifarres és un rastre, diguem, de botifarres, no? Ja. Després d'ací, Honorato, a on passem? A on passa la botifarra ja una vegada així en el rastrell este? En el... A la caldera. Ahí tenim aigua bullint, no? Sí, senyor. Aigua bullint, la temperatura de 80 graus, durant una hora, hora i mitja, dependix. Les mans de cada un, mira, tindràs. I el que fem ahir és que s'escalda, diguem. O sigui, el procés de bullir-los, per què és? Bé, perquè no s'estropi la sang i perquè estigui bé. Perquè es faça bona la botifarra, si no es va bullir no vol res. Ahí està la gràcia de la botifarra. El bullir-la més o menys. Perquè la botifarra, diguem, ara se veu totalment roja. Sí, sí. El canviar de color, que és? Que se seca la sang. La sang se bullix i fa negra. Ja. I ahí ja està. Se xela, se renta, se xela i ja està. I botifarra a menjar-se en seguida. O sigui, la botifarra una vegada, diguem, mig de la caldera... automàticament se menja. Una vegada se xela i la diferència que n'hi ha en eixes botifarres que estan seques, això què? Simplement el temps. Les deixa secar. Les deixa secar i ja està. I ja ho sé tot. Com havíem comentat, doncs a part de l'elaboració de lo que és el botifarra i embotit, també així en esta casa pues, s'elabora també jamón york, mos estava comentant Honorato, mortadeles i bueno, tota classe de productes d'estos, no?
Concretament, això, Amparo, és un molde de jamón york, no? Jamón de york, sí. Entonces, explicamos un poquet com funciona lo que pues es este... El pernil se desossa, se pica, se fa trossos xicotets, se posa a macerar 24 hores, crec. És que no estic segura. 24 hores i després, quan ja està macerat, se fica dins d'una bolsa, se nuga, se fica dins del molde, se tapa i se fica dins la caldera a 80 graus, 5 hores i mitja bullint. Després ja, quan hi ha això, se trau, se xela i el compta. I Amparo, això que veig, aquest tipus de xina de bisagres, com això és funciona això? Això va així dins la bolsa. O sigui, nosaltres hem ficat ja la bolsa, diguem, ahir. Exacte. I això se tapa, aixina, i se posa a bullir dins de la caldera. Vale, i el que és... Iepa, han vist que se n'ha baixat per cavall? Sí, sí. Este sistema de molls, què és? Per anar premsant-lo poquet a poquet? Va claro. Ja, perquè observa jo que així mateix darrere n'hi ha un forat. Sí. I això què és? Perquè vaig a supurant o perquè isca tot el tema, no? Si entra l'aigua, que isca. Que isca. I vosaltres aneu premsant i aneu apretant fins que se queda, diguem, pues ben compactat ben apret, el jamón. Per poder tallar després. Molt bé. Este, per exemple, és el jamón york. I així tenim un altre. De pitxura de pavo. Exactament. Que això, com veuen vostès, pues claro, guarda un altre tipus de molde, pues simplement per fer un poc més atractiu, no? Lo que és el molde. La forma de les cuixetes, però que simplement és la forma. Sí. O sigui que el... És pitxuga de pavo. És el procediment. Tallat a trossets i tot macerat, us dic, unes hores, i després col·locat igual que el jamón york, en dins del molde. Sí. Com veuen, pues és nada més ni nada menos que el mateix molde, el mateix sistema, el que passa és que té aixina la figureta, com si fora un pollastre, per donar-li pues, un poquet més d'imatge o bueno, el que se vulgui. És un tipus de molde decorar, exactament. Bueno, pues nada, estem esperant ja, Amparo, a que mos isquen ja el que són les botifarres, a veure com queda així dins de la caldera tot el que mos han preparat estos homes. Bueno, pues estem mirant el que és el cremador de la caldera, que està, bueno, pues ara es començant a bullir ja l'aigua, que és on passaran les botifarres, i ahí va, pues diguem, al bany de Maria, va donant-li calentor a lo que és en si, això pues se denomina caldera, però que anteriorment el que se feia és que s'encenia en una llar i se ficava un caldero de cobre i ahí dins se bullien en lo que era lo que, bueno, pues les botifarres i tota classe d'elaboracions que feien. En este cas, claro, la cosa ha modernitzat i podem, bueno, pues de la forma que avui en dia pues n'hi ha gas i tal, va tot en un sistema pues molt més còmodo pa la gent esta que fabriquen. Com poden veure vostès, pues nada, així tenim un regulador que podem donar-li més o podem rebaixar el foc, d'esta manera pues li podem donar la temperatura que se l'eixix va bullir. L'aigua, segons mos contava Honorato, té que estar a una temperatura pues, d'uns 80, 90, 100 graus. La tenim ja quasi a punt per ficar ja el que és l'embotit este. Bueno, pues, estem mirant el que és en si la caldera. Això té una abertura dalt que és a on està l'aigua ja pues quasi a punt de bullir. Així tenim el que és dins, on se depositaran el que és tot l'embotit i ahir bull. Això ho omplin pues a nivell de l'aigua potable, diguem, on s'obri una clau, s'ompli la olla en aigua i ahir a través del foc que han vist antes va donant-li pues, bueno, poquet a poquet va calentant el que és este recipient. Tenim ahí el que és el termostato, millor dit, el que és el termòmetre de control de temperatura. Ara pues, el tenim a uns 110 graus i està ja quasi a punt de ficar dins tot el gènere. Esta clau que tenim així baix, això és una vegada han bullit les botifarres, pues bueno, per desaiguar l'aigua que ha quedat ahí, obrin i a través d'esta conducció se'n va ja l'aigua al desaigüe.
Bueno, ara estem passant ja el que és les botifarres dins de l'olla o de la caldera. Vas començar ja a bullir. Muy bien, han eixit en perfectes condicions les botifarres, no? Sí, senyor. La finura, la textura, el color... I el problema que n'hi ha que no se'n rebenta ni una. Les manetes fan moltes coses. Molt bé. Les manetes i el... no se'l saber. L'artesà. L'artesà, molt bé. Molt bé. O sigui que ara mateix hagués pogut tindre un problema que te s'hagueren rebentat, home, no? No és el primer viatge. I entonces ahí ja venen els problemes, els desgarros, les pèrdues... Les pèrdues, les pèrdues. Que jo no he arribat... A mi s'ha arribat a fer un munt de quilos i m'ha posat paper per secar el moño. Ja, perquè clar, quan se rebenta una botifarra, això ja no, ahí no n'hi ha recuperació, se ha perdido. Vale. O sigui que el control és total, tens que estar sempre en atenció, que no te se passen el foc. Pues nada, ja veuen vostès així, el senyor Honorato, la perfecció que ha tret les botifarres, totes equilibrades, totes la seva medida, la finura, la textura, i l'únic que falta és el sabor. Que això ja vindrem un altre dia a provar-les. Vas provar-la? No, que ara està molt calenta. Ara està molt. La botifarra calenta és roïn. I en això, pues nada, ja veuen vostès tot el procés. Això vol dir que estan en perfecte. Muy bien. Pues nada, senyor Honorato, moltes gràcies per haver-nos atès, per haver-nos ensenyat el que és això, el fer l'embotit. Han passat el que és la matança del porc, han passat el que és la fabricació, i ara l'únic que queda ja pues, és ja ficar-les a secar el que vulgui, i les que no pues, se passen ja, diguem, a la venda. Molt bé, molt bé, demà ja vestes va a la venda ja. Molt bé, o sigui que per la nit aquestes botifarres ja estan com aquí que diu. Sí, estan bones ja, demà a la venda no n'hi ha, aquestes són els primers a la venda demà. Ja. El pis l'emporta demà 10 o 12 quilos, els arcos també s'emporten, en fi, restaurants amb un tot. Ja, perquè tu subministres el que són en majoria restaurants, no? No, en majoria, no, en minoria, se'n venen moltes en casa, però també se'n venen. Ja. I clar, això pues, després ja és pels típics armossars d'embotit. Correcte, que sí, per senyores que venen a la torraeta, per la llajunta, per no sé què, ja, per moltes coses. Molt bé. Cada un se'n menja molt igual. Molt bé, doncs pues nada, donar-li les gràcies al senyor Honorato, a la seva senyora Amparo, a Mari, que han col·laborat tots en este, bueno, pues, xicotet resumen que han fet de com se fabrica, perquè això cada dia se va pegant més. Per desgràcia. Avui en dia pues, va tot a nivell ja d'industrial, sí. No se guarda el que és l'artesania en si. Mira com s'aprofita, mira com s'aprofita. Mira com s'aprofita. I això és el tema. Mira com s'aprofita. O sigui, ara tenim així a tota la família reunida. Tota la família, sí. Amparo també mos va dir alguna coseta. Pues, gràcies a vosaltres per haver tingut paciència amb vosaltres per haver-ho de gravar tot. Paciència n'han tingut que tindre molta en este senyor perquè, bueno, ja el conegam. I Mari també. Mari, què mos dius? Jo també, perquè moltes gràcies. Estàs contenta, no?, en este equip. Molt contenta. No haurà de vés en quan fer algun xillidet, però bueno, això... Bueno, tu saps que n'hi ha avui dia organismos, està l'UGT, el CCO, este, i tu queixes sempre... No passa res, està molt bé. Els sindicats estan per defendre... Donar-vos les gràcies per haver vingut i quan vulgueu vindré, així està a vostra casa. Muy bien. Bueno, pues nada, l'únic que mos queda dir és viven les botifarres d'este poble. Sí.